Benvinguts al podcast del Cor al Món, un podcast d'espiritualitat terrenal, d'expansió i de transformació per a aquells que volem més. Jo sóc la Mireia Tomàs, líder del Cor, professora i comunicadora, i avui estic molt contenta per aquest quart episodi, el segon en català, perquè tinc aquí amb mi a la Laura Ferrer, educadora de sexualitat conscient. Bon dia, Laura. Bon dia, com Com estàs? estem? Molt bé, contenta d'estar aquí i de compartir un espai. Sí, sí. Exacte, jo també, gràcies. Sí, perquè amb la Laura ens vam conèixer, no, en un curs, no, d'aquests conscients, d'aquests profuns, no, de... Sí, que érem les dues catalanes, crec, o, Sí, bueno, no clar, sé... quan vaig veure en Mireia Tomàs dic, aquesta ha de ser d'aquí. Això no és Sí, internacional. sí, sí. Sí, sí, I, que bé. i de seguida em va agradar, no, com el teu camí, no, com aquests temes que tractes, no, de sexualitat. Sí, perquè m'agraden, crec que són molt necessaris i per això t'he portat aquí avui. A més, la teva visió, que és des d'aquest lloc també més conscient, més espiritual, que també m'agrada. Com et presentaries, Laura? Que segurament molta gent ja et coneix, però bueno, per si algú t'està escoltant i no et coneix, com et presentaries? Mm, com una, com una persona insaciable en l'educació sexual, Mm, perquè sempre vaig aprenent, perquè mai ho sé tot i és una passada tot el que ens pot fer descobrir la sexualitat, el nostre cos, les relacions humanes, tot allò humà, tot allò de relacions amb nosaltres mateixos i amb els altres, és brutal tot el que podem aprendre i que podem experimentar, no?, amb el nostre cos i m'apassiona. És el meu tema de vida. M'encanta, no? I m'encanta aquesta paraula que has dit també, insaciable, en el sentit, no? Això de que Mm, sempre es pot anar més profund, de que tinc la mm, sensació que a vegades ens quedem a un nivell molt superficial, perquè potser no ho sabem, no? Que es pot anar més enllà i m'agrada, no? Com aquestes ganes d'anar més profund, de més, i també a sí, nivell teu personal, no? De descobrir més en tu, de formar-te més en tu. sí, Um, sí, llavors, totalment. aquest va ser com el teu inici, una mica, com aquest preguntar-te o dir-te aquí hi ha més, hi ha alguna cosa més, o com va ser aquest Sí, inici? per mi el meu inici va ser molt important la vinguda de la menstruació, realment, Mm, l'arribada, que no va ser ben bueno, en aquell moment, no, en aquella generació, doncs moltes de nosaltres no vam tenir la ideal benvinguda a la primera regla i als primers anys menstruals, i clar, vaig patir-ho moltíssim, amb molts dolors i molta soledat i no saber ben bé per què això, no? Com una càrrega que sí o sí has de patir i ja està, mm. és això, no? I llavors quan em vaig començar a compartir, tinguent relacions sexuals amb altres persones, me'n recordo la sensació molt gran de decepció. De dir, Ostres. perquè tants anys, no, et venen, Sí. no, el fet de l'orgasme, no perdre la virginitat, i Mm. quan siguis gran i no sé què, i tant, virginitat, no? És com la selectivitat, no? Que durant anys te matxaquen, pa, i un cop allà arribes dius: "De veritat només és això? Sí. De veritat? O sigui, què?" Eh, i llavors, molts anys, no, quan, continuava tenint relacions i deia: "És que no, és que de veritat només és això? No m'ho puc creure, no puc creure que la sexualitat sigui només això." I a partir d'allà vaig començar a rascar i començar a investigar fins que vam arribar, no, la mateixa professora que amb tu i allà vaig dir: "Vale, això em quadra més", no? I quan vaig Mm. començar a experimentar tot el tema del tantra, tot el tema de les respiracions, de la sexualitat més conscient, llavors dic: "Vale, això sí." I i tot això, mentrestant, paral·lelament, doncs ja fa, mira, 9, 10 anys que vaig començar el camí professional de dir: "És que tot això que jo estic aprenent a nivell personal, no, de més connexió amb el meu cicle, més connexió amb la meva Mm. sexualitat, amb el meu cos, amb les relacions humanes, més gestió emocional, tot això, si a mi m'ho haguessin ensenyat amb 10, 11, 12 anys, és que m'hagués canviat la vida", no? Vull dir, Mm. és com i des d'allà, i tinguent la base de ser monitora, directora de lleure, i educadora social, també, doncs llavors vaig començar a fer tallers i dinàmiques per ensenyar tot això al jovent, no, Mm. i als nens petits. I des d'allà, doncs, que ja fa 9, 10 anys que estic treballant d'això i molt bé, estic molt contenta, perquè realment i més avui en dia, no, amb les xarxes socials. Sí. Clar, la cosa ha canviat, no? Una cosa és quan nosaltres
o més la nostra generació, no? Va començar a entrar a la pubertat, o el que deies, la regla, que trobo que per moltes dones, o almenys per mi també va ser com aquesta entrada una mica, no? La sexualitat o Mm, preguntar-te coses, no? Um, bueno, com aquest clar. canvi, no? Però clar, hi ha una diferència també entre el que passa avui en dia, no? Jo és com que no... Realment, ser jove avui en dia crec que en alguns sentits no ha de ser gens fàcil, no? Perquè tenen Mm, tot aquest accés, no? A més informació, a més coses, però alhora mm, com aquesta desinformació, no? O el que sempre es comenta, però perquè és un cas real i jo també era professora de secundària, llavors tinc, no? Com també l'experiència de parlar amb joves sobre, o veure com veuen la sexualitat, nois, noies, el grup mm, que són més oberts, bisexuals, que són molt més així, el grup que veus que hi ha masclisme, no? Llavors, ostres, és diferent, sí, no?, avui sí. en dia, com aborden la sexualitat. Llavors, tu què t'has trobat en aquest sentit? O quin creus que és el camí que ara hem d'agafar? Què és el que Són observes? 2 preguntes molt, molt grans. Sí. Sí. El que jo em trobo fins ara he anat a molts col·les i instituts de tot Catalunya i també de Menorca i d'Aragó, i avui en dia, doncs, el jovent té molta informació, com bé dius tu, però informació no bona, o sigui, de tot, no? Moltes imatges, molt accés directe, i hi ha zero, nul acompanyament emocional a casa i a l'institut i als centres educatius. O sigui, és algo que va com paral·lel, no? Com que Mm. ningú en parla perquè ningú sap com tractar, l'escola no volen posar-se on no els demana perquè les famílies no s'enfadin, les famílies això ja toca a l'escola o es pensen que el seu fill o la seva filla no mira pornografia i no li arriba perquè no en parla mai a casa i llavors bueno, van tirant, no? Anem vivint, van aprovant a final de curs i ja està. Sí, sí, Llavors, total. però la realitat és que la pornografia, que no és sexualitat, sinó que és violència amb cossos, jo els dic això, Uau, m'agrada um, molt que diguis això, Laura. sí, Mm, perquè molta gent no, és sexualitat però de mentida, no és sexualitat, mm, no? I està passant de veritat, o sigui, no és mentida. Aquelles persones que veiem són reals, els estan fent en el cos aquelles coses, i és molt mm, bèstia, i són violacions, no? Realment, mm. vull dir, consentides o no consentides, però Sí, són violacions, vull sí. dir, això no agrada segur, vull dir, llavors, clar, això està arribant, per exemple, jo he vist molt de canvi entre abans del Covid i després del Covid. Abans del Covid, a mi me feien preguntes de pornografia en relació als 9 anys, 10, 11, vale? Preguntes així més contundents. Després del Covid ha baixat a 8. A 8 tothom, però preguntes bèsties, de nivell de dir, vale, però tu com saps això? I en personetes que no tenen ni un pèl de canvi físic, no? Vull dir que Ah, encara no estan ni en aquesta transformació corporal, vull dir, llavors no hi ha, biològicament no hi hauria interès. O sigui, no, vull és dir, que... la pubertat és als 12, 13, 14, quan comences a tenir aquesta sensació no, de plaer, quan et toques i el cos que es transforma tot, llavors és quan Mm. tens interès de què passa fora. Però amb 8 anys no. I ara, aquest últim any, ja s'està parlant de que està baixant als 5 anys. És Xt. molt fort. Amb 5 anys amb accidents, no? Amb accidents de buscar coses per internet. Que tinc si veieu un mosquit aquí, tinc aquí, Els perdó, que ho mirin per YouTube, aniran veient. Sí. No, jo no veig res, tot i que vaig sense Si ulleres. em despisto a vegades és per aquest mosquit que no he pogut matar abans de començar, perdoneu, i encara corre per aquí. Doncs això que us deia de que això amb accidents troben, no, imatges de persones despullades i de pornografia amb 5, 6, 7 anyets i les famílies no ho saben acompanyar-ho i a vegades què passa? Pues que els infants reprodueixen aquelles accions. O sigui, jo faig atencions individuals a famílies també i a vegades em contacten amb per què? Perquè han trobat doncs, als seus ordinadors, les tablets, els mòbils, que els seus infants han vist pornografia, han buscat activament, no? Imatges d'aquestes, i llavors que s'han enterat o saben que els seus fills han tingut relacions sexuals, potser amb 7 o 8 anys amb companys de classe, per exemple, Uau. entre nois, per experimentar, per Mm, veure si els mm, adults fan allò, doncs nosaltres mm, també. mm. Llavors, clar, això és molt greu realment, no? Sí, Bueno, és ja començar en la sexualitat amb una mirada molt desviaixada de la realitat, exacte. perquè evidentment tot és molt genital, tot és molt corporal. La Mm, pornografia el que fa és
potencialitzar-ho tot en una pràctica principal, que és la penetració, amb un penis Exacte. i una vagina, Mm, i ja està, i ejaculació. mm, Doncs clar, no, el que estem nosaltres ara experimentant, la riquesa de la sexualitat mm. sagrada, de la Sí, sexualitat, tot el que et pot aportar la sexualitat, és que no té res sí. a veure, no?, amb No, això. no. Clar, i és el que pensava, no?, quan ho estaves dient, que clar, és una pràctica corporal, no? És que és una cosa de cos, però alhora hi ha una desconnexió brutal amb el teu cos, no? Perquè realment, si tu estàs connectat al teu cos, és el que tu has dit abans, segons quines coses és que no les acceptes i el teu cos a sobre és que ho recorda, no? Per això m'ha agradat tant que diguessis com, ara no sé ben bé com ho has dit, però com que era una violació, no? Que realment aquestes coses, si realment estiguéssim connectats al nostre cos, no les faríem. I Clar, aquí hi ha com tot un imaginari mental, no?, que llavors totalment. crec que no sabem com portar a la pràctica, perquè crec que tampoc es tracta de dir certes pràctiques estan malament, no? No es tracta d'això, No, no, però no. realment quan ho vius des del cos, des de la consciència, des d'aquest lloc més sagrat, mm, o sigui, la pel·lícula és completament diferent, no? I el teu cos s'obre de manera natural i veus cap on et porta, què vol fer, què Clar, és un sí, què és un no. Però si no, bueno, jo tinc la sensació d'això, que és molt com una cosa mecànica, autònoma, som com robots, no? sí, Som com sí, robots totalment. i ens pensem que això no impacta el cos, però l'impacta. I a nivell del que deies tu, també a nivell emocional, a nivell energètic, no? Hi ha uns impactes Totalment. aquí al Sí, cos. sí. I Això va llavors, vinculat amb la herència emocional, d'educació emocional que tenim, no?, que és sí, nul·la. sí. Si ens haguessin ensenyat que, ei, Laura, això que sents és veritat, i has de fer cas d'això que sents, que el teu cos t'està dient això, fes-li cas, llavors jo no hagués estat en situacions, no?, vull dir que realment tòxiques, o hagués estat passant-m'ho molt malament amb feines, potser amb persones. Llavors, una de les principals coses que jo sempre dic a les famílies i a les persones adultes és: sempre, sisplau, validem les emocions dels infants. Si tu des de petit estàs dient al teu petit que no n'hi ha per tant, que és un exagerat, és que tot s'ho agafa massa a pit, Sí. que li estàs dient que allò que sent, aquelles alarmes internes emocionals, que el seu cos ja li està dient pip, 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 això no estic a gust, doncs no és veritat. I aprens, com a mi Sí, m'ha passat, a sí, dir: calla, no? sí, Corazón, calla. sí, En plan, tiro endavant i ja està, perquè allò que sento no és correcte, no? exacte, No és prou gros com per fer-li cas. I és molt millor el que diuen els altres i el que toca fer socialment que no el que jo sento. I exacte. llavors arribem, doncs això, a feines que estem malament i aguantem, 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 no sabem per què, però aguantem, amb amistats que dius: "Però què m'aporta aquella persona?" Doncs aguantem Mm, anys, mm, relacions tòxiques durant anys, no? Llavors vas dient... I jo crec que molt fermament, perquè ho he experimentat amb mi, que la base d'això és el tema emocional, el de sí, petits no haver-te dit: "Vale, no vols fer això? Doncs no ho tens que fer", sí? O sigui, encara que jo com a mare, com a pare o com a adult o referent me fa anar malament, no? O, ostres, ara no m'ho esperava i m'incomoda, doncs, sí que és important. A vegades m'ho diuen les famílies: "Clar, però imagina't que tens tot un plan organitzat tota una setmana, no? I després el fill, ja no vull anar-hi". Clar, perquè llavors aquí ja es barregen altres històries, no? El sí, compromís de grup, vull dir que és molt... s'ha de saber exacte, com sí, acompanyar-ho, això. No vull dir sí. que tot sempre mani, No, la personeta exacte. petita de dir: No, "Ara vull perquè això, també ara cap aquí, ara busquen cap allà". límits. Jo penso Clar, com això és amb molt important. l'astrologia, i penso com amb la lluna, no?, que és la part emocional, el tenir en compte això, el que tu dius, les seves emocions, perquè ells aprenguin també Mm, a ells mateixos fer cas al que senten, no? I alhora com aquest Saturn, de dir a vegades és que els nens també busquen, no?, aquesta estructura, aquest límit, sí, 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 crec sí. que és el que dius tu, no es tracta de deixar fer sempre el que vulguin o de no No, posar no, no. normes, no posar no va Mhm. per aquí la cosa, No, no? Però de no, no, no. realment sí, de donar com aquest acompanyament emocional que fins i tot crec que amb bones famílies, no? O jo sempre pensava, he tingut una infància feliç, no? Però llavors vas mirant a coses i dius, sí, he tingut una infància feliç, però vulguis o no, a vegades no m'han sapigut acompanyar com jo necessitava en aquell moment, Totalment. perquè ells tampoc han tingut l'educació Mhm. emocional que ells també necessitaven quan eren petits. Quan dic ells em refereixo pares, mestres, no? Llavors Sí, tampoc sí, no es tracta de culpar, però que també penso això, que a vegades ens pensem que sí, he tingut uns bons pares, una bona família, sí. eh, però
és el que tu dius, hi ha No. una carència emocional brutal Però i això és sí, la base. Mm, clar, totalment. Venim d'un franquisme, ui, és que no. Vull dir, d'una sí, situació social que els nostres pares postguerra, no, van viure i jo també, igual que tu, jo durant molts anys deia, a veure, soc blanca, no, soc de família bé, tenen sí, estudis, mai exacte. m'ha faltat un plat a taula, he menjat, Mm, estic bé, és que estic mm, bé, vull dir, no em puc queixar. Però comences a fer treball personal, comences a sí. fer teràpia, comences a rascar i dius, ostres, doncs potser allò que vaig viure de petita sí que em va afectar. Potser Exacte. allò que em van dir, potser aquella manera, potser aquella escena, potser allò que no vaig entendre, que no em van explicar, sí que m'ha quedat impregnat en les meves Total. emocions i llavors per això jo reacciono així o per això em relaciono així. Llavors comences a dir, doncs sí que és veritat que no era tan idíl·lic tota la història, no? I que no passa res, però sí que el ser conscient és el que et fa estar empoderada i dir, vale, Sí, doncs jo ja no vull que anar a la deriva, no? Que dèiem, no? Els nostres patrons i els nostres pensaments realment és una imposició de fora. Llavors, doncs, de poder exacte. escollir tu la teva realitat. I això Sí, és exacte, perquè si no vas genial. funcionant amb el que dius tu, amb aquests patrons del passat, no? Amb aquestes Mhm. emocions i pensaments del passat. I m'ha com agradat molt, no, el que dius que perquè a vegades, el que deies abans, no, que podem pensar o els pares poden dir, bueno, això és una tonteria, no, que ara el meu nen se senti així, no n'hi ha per tant, no? Mm. Però ara quan ho has dit, no, que clar, tots tenim escenes i pensaments que recordem de quan som petits i coses que per un adult potser sí que són una tonteria, però per un Mm. nen no ho són. I Clar. jo tinc molt clavades també escenes de Mm. col·le, frases que Sí, m'havien dit, moltes, Clar, clar, que clar, clar, clar. per la Mireia adulta pot ser, bueno, doncs aquella nena avui no em parla, arribo al Sí, col·le i ningú no em parla. Bueno, clar. tampoc, no? I jo, Sí, sí. però quan ets una nena petita, Uf. això és Mm. tot un món i és el que tu dius. Jo he funcionat, no, amb aquests patrons. Jo m'hi Mhm. trobo encara de, a vegades, Clar. sentir-me rebutjada, de tenir por de mostrar-me, de... I clar, si rasco una mica i vaig enrere, m'adono Clar, de tots clar. aquests patrons i que en aquell moment no em van saber acompanyar, jo potser tampoc ho vaig saber expressar, no? Com a nena a vegades tampoc volem que els pares pateixin, no? Mm. Llavors, bueno, tot això lligat amb el tema Totalment. emocional que parlàvem també Clar. de... Clar, doncs aquesta mirada secundària des de fora que estem tinguent ara nosaltres, els 30 i pico, Sí, doncs clar, jo intento, no, al jovent traslladar-ho, de dir: "Ei, hi ha altres maneres de viure la vida", no? No exacte. només el que te diu les sèries, la tele, el papa, la mama, sinó hi ha la teva Sí, manera de viure, de sentir-te, d'experimentar, de decidir. I és difícil perquè la pressió és tan potent exterior sí, de les xarxes sí. i fa tant de mal. O sigui, ens falten, molta gent ho diu, però és que jo estic totalment d'acord, ens falten referents positius, Mm. saps? Un jove, un adolescent que pugui dir: "Ostres, mira aquell crac que té 18, que té 4 anys més que jo, o 5 o 10, però ostres, que em mola molt, no? I vull ser com ell". Clar, no hi és això, no? No. I aquests referents seus continuen perpetuant el mateix, Sí, rol patriarcal, no, de machito, de no sé què. I mira, justament, fa 2 dies estava amb el meu cosí a la platja, hi havia unes roques molt altes i d'una roca, però molt alta, potser són 9 o 10 metres, hi havia xavals tirant-se, vale, al mar. Però era una distància molt boja, o sigui que caus malament ja. i realment era mare meva. I tota la platja els estava mirant, perquè estan bojos. Però clar, per ells era, a veure, bueno, el mateix del pavo real, no? Jo vaig dir que és que això és mostrar el machisme davant de tothom, davant de tota la platja, passant per sobre de la teva pròpia, seguretat, no? I salut. Ja. I el meu cosí, que és noi, no?, de 40 i pico, va dir i va fer una reflexió interessant. Diu: "Jo fins als 30 hagués jugat al mateix joc que ells. A partir dels 30 ja no". Diu: "Ara, quan m'arreten o em fan això, dic: pensa el que vulguis". I dic: Mm. "Ostres", saps? Doncs fins a Déu-n'hi-do 30 anys, Sí, que sí que com que et surt aquest d'allò, no, d'haver de demostrar dels iguals, sí, bueno, tot aquest tema de la masculinitat, no, i que siguis acceptat pels altres, que clar. Déu-n'hi-do com ens afecta. Sí. Per això és tan important la base i l'educació, perquè és que som éssers socials i ens relacionem tota la vida. I Mm. a la feina i a les relacions d'amistats i personals. Llavors és molt important fer com aquestes bases des de l'inici, de dir: "Vale, què m'importa, què no, des d'on ho estic fent pels altres perquè em reconeixin, ho estic fent per mi, perquè m'aporta, Mm. ho estic fent perquè la casa, la iaia ho espera de mi",
Doncs tot això jo crec que no només és la infància que s'ha de treballar, sinó que tota la vida, inclús Exacte. nosaltres. Sí. Estem en permanència, almenys jo, no? Estic, vale, per què ho estic fent això? Per què ho veig així? És per què? I clar, és una passada perquè mai acabes. Mai acabes. No, no, no. Ho I que cada vegada estàs certifiquem. més segura de tu, i vas dient, vale, Sí, vale, em conec millor, no? Tinc més sí, eines sí, de sí, gestionar-me, però clar, és sí, un joc, sí, això de ser una persona és un joc important. sí, Sí, sí. sí. I pensava això, no? I que jo també aquest treball de realment no fer les coses per la validació dels altres, per ser acceptada, és un treball que he fet ja molt més d'adulta, que quan era adolescent o quan era més jove I tant. és que ni me n'adonava, no? Que estava fent això per obtenir la validació. Fins i tot quan parlàvem d'adolescents, no? Mm, clar, jo em trobava també... O sigui, ho he viscut de manera personal i també ho he vist als instituts quan he sigut professora, no? Noies que es vesteixen de manera molt provocativa, molt sexy, que per una banda és com, vale, cadascú es pot vestir com vulgui, i és que jo també ho feia d'adolescent i m'agradava i està bé explorar aquesta part, no? Però per l'altra és veritat que hi havia un punt de, de que només sóc valuosa, no? Clar. Si tinc aquesta mirada dels nois, no? Si em troben sexy, si em troben guapa, i llavors, clar, llavors passen coses o vas creixent i quan et fas més adulta i no reps aquesta validació o no, llavors hi ha alguna cosa que falla o veus que la teva autoestima està totalment basada en el teu físic, no? Llavors, si et passa alguna cosa al teu físic, no? Que jo també he tingut una experiència com molt forta amb el meu físic, no? Que em va fer donar de, uah, realment he estat basant molt sense adonar-me el meu valor amb el meu físic, no? O si és que sé que una vegada ho vaig compartir a Instagram fa molt temps, això quan era adolescent, no? De fins i tot que els nois et toquessin el cul, o fins i tot que et diguessin comentaris sobre els teus pits. Hi ha un punt que no t'agrada, però hi ha un punt inconscient que això li agrada perquè és com que t'aporta valor, no? Com de dir, vale, em desitgen, no? I llavors és com que sempre trobo que com a noia, sobretot, estàs buscant aquesta validació física dels homes, no? I acabes com basant tot el teu valor a la mirada de l'altre. Clar, No però sé per què t'ho deia, això. això és aplicat, això realment no és real, o sigui, no és eh, originari de ser dona, saps què vull dir? Però és perquè de Evidentment, petites ens han dit sí, que valent i que guapa, no? Un bebè, una sí, nena ha de ser guapa, tot el rato és la bellesa, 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 bellesa. I sí, clar, i creixes adolescent i dius, pues l'únic que tinc de valor és ser guapa, no ser sí, intel·ligent, no ser forta, no ser una crac gestionant, no ser super, saps, ràpida calculant mates, no. L'únic que se'n valora és el físic, sí. perquè des de petites ens diuen això, saps? Clar, Però fa aviam, 100 anys... jo també he de dir que també ho tenia amb la part intel·ligent, o sigui, vull dir que perquè Molt jo bé, treia molt bones bé. notes, no, vull dir que no sempre, crec que no sempre tampoc és així, però és veritat que en molts casos sí. Bueno, Um, el que es rep des de petit és això. L'altre és, o sigui, si tu tenies la sort de que també se't valorava la part de la intel·ligència, és un plus. Però la bellesa de petit, és que ja ho veiem des de petites, no? S'han fet molts estudis de, per exemple, un mateix bebè que el sí, vesteixen de més masculí, més blau i l'altre més rosa, no? O sigui, el mateix bebè, per exemple, el vesteixen més masculí amb joguines de nen i aporten un adult que no el coneix, que jugui amb ell. I aquest adult comença, si entén que és un nen, li comença a dir pues, que és més fort, li comença a fer més jocs més dinàmics, li comença el tracta una mica més rudament, com una mica més brusc, no? sí, Llavors, aquest mateix bebè el canvien de roba i li posen altres joguines al voltant. I entra un altre adult. I la manera, el to de paraula, la suavitat, tot el que li ja, diu, ai, que guapa, ai, que no sé què, com els jocs, les nines, les cosetes, només escollien, per exemple, joguines tovetes, no joguines dures, no? Retractors, evidentment. O sigui, ja l'inconscient, saps, social és tan fort que, clar, sí, ja, depenent si sabem si té un penis o una vulva entre les mm, cames, mm, per tant, aquí també ignorem totalment el tema de la intersexualitat, que cada vegada mm, se'n parla més i no hauríem de parlar, però, clar, nosaltres com a adults ja ens relacionem des d'una manera, llavors aquesta manera de relacionar-nos amb aquest bebè, depenent del gènere, fa que es desenvolupin una part del cervell diferent que l'altra. sí, Llavors això també, per això les persones que tenim vulva, no, diuen que tenim la part de comunicació molt més desenvolupada, les parts de, bueno, les persones que tenen penis doncs tenen la part més d'accionar, més de crear, però perquè, clar, des de bebès els hi hem estat donant, saps què vull dir? sí, sí, Tractors sí. i tal i qual. Clar, Llavors hi ha una jo aquí part... tinc com
tinc com dues opinions, no? Tinc com que, o sigui, absolutament veritat el que dius i veig, no?, aquests constructes socials, de gènere, culturals que tots tenim i que no haurien de ser així, no?, que hauríem de tractar igual a qualsevol bebè, no? I bueno, tu també, llavors estic pensant també en tot el tema banyadors, no?, ara que és l'estiu, no?, de les Sí, nenes. sí. Bueno, amb tot això Sí, amb el que deies tu, no?, de les joguines, de que perquè sí. els nens han de ser bombers i han de fer coses i les nenes només princeses. Sí, o sigui, totalment d'acord, però alhora també penso en la part més com de les energies femenina i masculina i les essències de cadascú, i per exemple, jo la meva essència és femenina i evidentment que tinc la meva part masculina i l'he hagut de desenvolupar i la seguiré desenvolupant, no? I l'he hagut d'enfortir, no? Però també veig, no?, que, per exemple, la bellesa forma part de l'energia femenina i no crec que sigui una cosa que s'hagi de menysprear o de dir l'altra cosa és basar-ho tot aquí i que la bellesa teva depengui de la mirada de Clar, clar, l'altre. clar, L'altra és cosa és diferent. aquesta, no? Però Sí, llavors, sí, bueno, sí. crec que hi entren moltes coses en joc, no? Que tampoc s'ha de dir anem a menysprear el masculí, no està bé com No, aquesta no, força o no, que aquesta... va. No? És com que trobo com No les és dues necessari. vessants, Un però masculí ben... evidentment, Sí. sí, ben Un fort. masculí ben arrelat, és Exacte, brutal. exacte, Un masculí sa és exacte. Sí, espectacular. A mi el que sí, m'agrada molt quan parlo de tot això és com fer sortir del zoom, no, de la nostra realitat de Catalunya i mirar, vale, com es viu, no, amb altres cultures, amb altres tradicions, amb altres moments de la història, i llavors això te permet veure, vale, doncs que la masculinitat també pot ser, no, viscuda sí, d'aquesta manera, d'aquella altra, la feminitat d'aquesta altra, llavors al final jo crec que potser és una mica com el tema de no sé per què em ve això, però el tema dels productes menstruals, no? Que jo sempre dic als meus tallers, jo a casa tinc de tot. Tinc compreses, tinc tampons ecològics, la copa, l'esponja, les calcetes, i depèn de com estic en aquell moment, utilitzo una cosa o utilitzo una altra. Però tinc tota la informació, no? La menstruació conscient, evidentment, no? D'anar-me controlant i aprenent, i me vaig respectant i vaig utilitzant el què en relació com jo estic i com el meu cos em ve de gust i el que haig de fer aquell dia. Llavors jo crec que tot el tema de masculinitat i feminitat també pot ser viscut una miqueta així, no? De dir, ara haig de treure exacte. la Sí, meva part sí, més, vinga, pam, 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 sí, estructurem el mes o no, l'economia, no sé què, no sé quantos, i ara pues, me deixo cuidar, estic més tova, estic no, més al sofà, i això és la bellesa exacte. realment de Sí, ser humans, que tenim sí, tothom les dues energies. I això exacte. és Sí, molt bonic. El tema és sí, aquest, que té aquesta connotació dolenta una mica la masculina, no? I més quan sí, parlem de violència de gènere sí, o... sí, Saps? sí. Clar, jo penso com amb aquesta O sigui, no, que per una banda hi ha tot aquest masclisme i jo ho veia molt als instituts, no? I jo vaig quedar al·lucinada de les noies, no? A la majoria amb quina força, no? Amb quin ímpetu que venien, com defensaven, no, la seva sexualitat, que n'hi havia de bisexuals, n'hi havia que portaven, bueno, que anaven sense depilar, no? I a mi això em va com xocar perquè a la meva època, no, pensava quan jo era adolescent, que tampoc fa tant, vull dir, aviam, fa uns quants anys, però No. tampoc tinc 50 anys, no? I Som pensava, joves, en ostres, principi. clar, pensava, ostres, en Sí, pocs sí. anys ha canviat moltíssim, és com que ho celebro molt, perquè jo no m'imagino, o sigui, de fet, a mi, ara anava a dir, jo no m'imagino anant amb pèls a l'institut, no? I de fet, és que tinc aquesta imatge, no? Aquestes imatges que dèiem, d'un dia que no portava les aixelles depilades, perquè, no sé, em devia depilar l'any demà, i un noi criticant-m'ho, no? Recordo com tot això, i en canvi ara trobo que en alguns ambients està més obert. Però alhora també veia molts nois que, que se sentien molt atacats per tot aquest discurs, no? I que sí, que se sentien confrontats, que se sentien atacats i llavors això creava una reacció encara més, no? Com atacar encara més aquestes coses que són bones, no? De la diversitat sexual, del feminisme. I clar, per això jo em pregunto, no? Si estem d'alguna manera com no em surt la paraula, però com dient que alguna cosa del masculí està malament, no? Perquè hem viscut Mm, molts mals usos del masculí, com violacions, com clar, aquest clar. masclisme Sí. fastigós, no? Mhm. Però clar, hi ha una part bona,
del masculí, d'aquesta presència, d'aquesta força. El que passa és que crec, no? Bueno, tu i jo que hem fet i que fem aquests cursos de sexualitat sagrada i bueno, tu amb tota la teva formació, no? Però de connectar aquesta força, aquest poder masculí, aquest poder de penetrar, no? Amb el cor. I jo veig això, que a vegades crec que falta això, no? Com el masculí amb els homes, o també amb dones que tenen més energia masculina, de poder connectar aquestes dues parts, perquè un masculí sense estar connectat al cor és el que dèiem, és una violació, és el tio aquest del porno que no li importa el teu cos, no li importa res i... No? Llavors, bueno, crec que és un tema com molt... És un temazo. Sí. I jo això que has dit és superinteressant perquè m'ho he trobat en molts centres educatius i en molts professionals que m'han fet aquest comentari de dir, ostres, és que quan intento treballar el patriarcat o la masculinitat tòxica, no, dintre les aules, es crea dos bàndols, nois contra noies, els nois se senten superatacats i les noies estan a la jugular i ho haig de parar-ho. Ho haig de parar-ho perquè no tinc eines, perquè no sé com gestionar-ho, no tinc prou arguments, se me'n va de les mans i paro de fer-ho. O sigui, els pocs professors, haig de dir, professores que m'he trobat, que han volgut treballar això a les aules, moltes m'han dit, 2 dies màxim ho vaig provar-ho, ho he parat. Llavors, les poques valentes que volen transformar això, els hi falten eines. Llavors, jo ara estic començant a oferir formació per professionals perquè realment són la clau, no? Jo puc anar a un centre educatiu i puc anar un dia, 1 hora, però clar, és 1 hora. Llavors, sou vosaltres, els professors i els mestres, o les famílies que esteu a casa, no? Que feu aquest seguiment emocional, que els veieu cada dia, que veieu com evolucionen, com canvien, quins interessos, quines qüestions, quan se senten perduts, quan no. Les persones que estan a prop de jovent i d'infants són les que haurien d'estar més formades. O sigui, tu quan ets pare o profe t'haurien de fer un curs gratis de com ensenyar tot això. I sí, ara estem treballant amb això. He vist altres persones que també es dediquen al món de l'educació sexual, que cada vegada ho estem posant més sobre la taula, el fet de quan es treballa el patriarcat, hi ha una guerra dintre de les classes. I com treballar-ho de manera sana, com veure-ho, no? Inclús jo m'he trobat converses amb amics de 30 i escaig d'anys que amb el mateix discurs, que quan comences a qüestionar una miqueta alguna cosa, bueno, però també hi ha dones que també hi ha, no? Que dius, ostres, vale, a veure, on hem d'anar, no? O sigui, clar, no tenen la gravetat de la realitat, no? Que tot això és que el patriarcat ho ha fet molt bé, diguéssim, el sistema aquest, no? O justament abans d'ahir amb el meu pare també va sortir aquest tema en un moment i ell, clar, va dir, no? Bueno, és que clar, sempre s'ha fet així, no hi ha altra manera de viure, no? I jo li dic, no, papa, no saps tot el tema de les societats matrinilials, matrifocals, i es va quedar comparat i diu, sí? Diu, però això quan fa? I diu, bueno, abans del patriarcat hi havia una altra societat, encara hi ha avui en dia civilitzacions que viuen amb una estructura comunitària molt diferent i que no hi ha guerres i molt més respectuosa, i per elles va ser com, què? Clar, això a la tele no surt, a la ràdio no surt, no? Llavors, també jo veig que ha calat tant aquest discurs perquè s'ha venut com que tota la vida s'ha fet així. Les dones, no?, amb les criatures i els homes a cacera. És la natura. Ja està. Llavors la gent no pensa en una opció diferent. I poques persones que poden ser crítiques perquè veuen que no és sa aquesta manera de relacionar-nos, no tenim referents, una altra vegada, no?, diferents. No pensem, doncs llavors com ens podem comunicar, com ens podem relacionar, com podem ser home, com podem ser dones. I tot això és el que jo m'estic deconstruint internament i construint tota l'estona per crear, per aprendre, no? Justament ahir m'estava reflexionant, dic, vale, com puc ajudar més a la humanitat, realment? O sigui, perquè ara estic en un moment de transformació personal, he passat molts anys d'estar en escoles i instituts, i ara, a partir del nou curs, doncs, vull enfocar-me més en la formació de professionals, però també a les famílies. O sigui, per mi és molt important que dintre del nucli familiar es pugui trencar el gel entre ells
i puguin parlar de sexualitat, de relacions sanes, de porno, de gestió emocional, de manera còmoda i natural. I això és per mi és el perquè d'això. El perquè de tota la meva feina és que les famílies es puguin acompanyar de manera conscient la sexualitat dels fills i les filles perquè puguin ser futurs adults conscients. Això seria la meva missió d'aquesta vida. Llavors, Uau. fins ara he anat anant a escoles i ara dic, no, és que jo realment connecto molt quan faig tallers familiars amb infants de 8 a 12 anys, 8-13, que és aquella edat que encara fan cas i que volen compartir alguna cosa amb Sí. els papes i les mames. Després ja no. I estan més oberts, realment, i estan en tot canvi i amb moltes ganes de saber i de conèixer. Clar, la manera que jo ho presento, que és amb jocs, amb dinàmiques, amb explicacions, no? De manera divertida, creo un espai on tothom aprèn, perquè tothom és alumne, per tant no hi ha rols de més alt el papa, no? La mama i l'altre més a baix, sinó tothom és igual. I a partir també de fitxes i d'imatges i de vídeos i de manera còmoda aprenen, vale? Sobretot el tema dels canvis del cos, de les emocions, ara també vull crear nous tallers sobre parlar de les emocions pròpiament dites d'aquella etapa, o de la pornografia, no? Tot el que inclou l'educació sexual, el consentiment, la privacitat, tot això après d'una manera fàcil i natural. Clar, això per mi m'hagués encantat de rebut això. Llavors, quan jo estic allà present i creo aquells espais i aquells tallers, sincerament, Mireia, alguns cops, perquè n'he fet moltíssims, però alguns cops allò que han sigut com, bueno, màgics, i jo he acabat plorant d'emoció. De tot el meu cos estava vibrant. Tot el meu cos era com un sí, per aquests moments val la pena tota la feina i tot l'esforç i tot el que hi ha darrere. Exacte. I jo estic aquí per fer això. Sí, et anava a dir, una alineació, no? Estàs on has d'estar, estàs fent el que has de fer, aportes el que has d'aportar, i aquesta feina tan essencial. És que gairebé se'm posava la pell de gallina, no? De dir Sí, el més màgic és que llavors les famílies després m'han dit que va haver-hi un abans i un després total, després d'aquells tallers amb mi, i que tota aquella informació, tots aquells recursos, perquè també comparteixo llibres, comparteixo documentals després i material, clar, ho han utilitzat durant molts mesos, durant anys, i no només amb els seus fills, sinó amb els amics dels fills, amb els cosins, no? És com l'educació és tan brutal i és tan màgica per això, perquè no estàs només educant el teu fill, sinó tota la seva comunitat, tot el teu entorn, inclús tu mateixa, totes les mares i pares que venen als meus tallers, després van a la feina i comparteixen el que han après i diuen, de veritat que es pot viure la menstruació d'aquesta manera, de veritat que es pot enfocar així, de veritat que llavors anem creant, anem canviant la humanitat. Tot de repercussions, no? Com la pedreta aquella al llac, no? Que va tenint... Això és brutal. Quan me contacten mesos després i diuen, Laura, gràcies perquè això, perquè allà, perquè a partir d'aquell dia vam poder trobar un moment cada setmana, o que el meu fill, o inclús a vegades m'ha passat també que després dels meus tallers, doncs, les nenes i nens s'han atrevit a parlar amb els seus pares i han sortit casos d'abusos sexuals. Ostres! Clar, que això també és un altre tema, de dir, amb aquella vergonya, amb aquella intimitat, no? Està tan a dintre que després d'un espai on es pot parlar de vulves, de genitals, obertament, relaxadament, riem, i després... Ai, que t'he perdut uns segons. Ai, sí, tot bé? Sí, que deies això, un espai, no?, que es pot parlar de vulves, de genitals, de tot tan... Sí, doncs ha passat alguns cops que després dels meus tallers han sortit casos a la llum, no?, d'abusos per cosins, principalment sempre per familiars, cosins, per veïns, sí. Llavors això, quan a mi m'arriba aquesta notícia, bueno, se'm mou tot, no? Se'm mou tot, però alhora estic super agraïda que gràcies a la meva feina un infant s'hagi sentit tranquil i còmode i amb la tranquil·litat de poder dir això a casa i de poder-ho començar a sanar, no? I de poder posar límits. Llavors això és una meravella. És espectacular, realment. Molt, és que gairebé em quedo sense paraules, no? Perquè, clar, és senyal del que dius tu, no? De l'espai segur que has creat
en ells, o sigui, l'espai segur físic, diguéssim, del moment del taller, però l'espai segur també intern, no? I entre Sí, ells, entre els pares, els fills, clar, de poder dir sí, això. I quan ho sí, deies també pensava això, no? Que sembla que ara la sexualitat, el sexe, sembla que s'hagi obert molt aquest tema, no? Però continua sent molt tabú. Per molt que hi hagi que els nens mirin porno, totalment. per molt que hi hagi com aquest Sí, extrem, sí, continua sent molt tabú. sí, I sobretot a nivell de família, no? Que és un tema, no sé, que normalment que fa vergonya, no? sí. O I el que jo també em penso... trobo molt, diuen: "No, és que a casa ja parlem de tot". Això és una frase típica. No, no, jo sóc molt liberal. A casa parlem de tot, eh, que sí? I els nens diuen: "Sí, sí, sí". Vale, llavors dius: "Vale, però què vol dir tot?". Clar, el tema també què passa si jo, que fa anys que em dedico a això, que no paro d'investigar, no sé res de la sexualitat, quan dic: "Mare meva, el que hi ha darrere". Clar, el problema dels professors i de les famílies és que no saben que no saben. Mm, No? Com a vegades em trobo a sí, les escoles que: "No, no, sí, hem treballat el cicle menstrual", i han treballat quasi bé res, ho han ja. explicat malament, no acaba de ser no és correcte, les actualitzacions dels nous descobriments científics no ho expliquen malament, diguéssim, no s'han actualitzat. Llavors, bueno, jo invito a a tothom a que s'actualitzi i que vulgui buscar més, perquè és que per tu mateix i Exacte. pels altres, no? Sí, I sí. també per fer bons referents tu has de sanar la teva sexualitat, Exacte, totalment. vull dir, com a I persona adulta. sí, i ara aniré aquí, però m'ha agradat també molt el que deies, no? D'això bueno, que no es dona tot el coneixement i que s'enfoca a vegades també d'una manera potser més Mm, superficial, potser precisament per això, perquè aquella mateixa persona que ho està ensenyant no ha fet el procés amb ella mateixa. clar, I no, clar, no. jo recordo descobrir també a l'edat adulta, no? Fa uns anys, tot el que passa a nivell més emocional, més mental, més energètic en cada fase del cicle. Clar, a mi allò em va encantar descobrir això i va ser però com pot ser que no sapigués abans? I ara ho tinc com molt integrat en mi, sé Clar. cada dia quin dia estic del meu cicle, sé com em trobo, i ho tinc tan integrat que a vegades parlo amb algú Mm, i em diu: "Ah, no, és que no sé quin dia estic del cicle", i penso: clar. "Però no des del judici, però em Sí, sorprèn sí, de dir: sí, com "Ostres, pot és ser? sí, com pot Encara ser?" hi ha gent Clar, i és això, no sí, des del judici ni des mm, de la superioritat, no? Perquè és això, sempre tenim més per aprendre i totes hem estat aquí, però de dir: "Ostres, a mi m'hagués encantat que a sisè de primària o quan sigui, no?, que fèiem la sexualitat, m'haguessin també obert aquesta porta i explicat mm, aquesta part". És que m'hagués xiflat, de dir: "No, és clar, que quan estàs ovulant, doncs, estàs més eufòrica, no? Tens més energia per fer coses, més activitat física, mental, i clar, quan tens la menstruació estàs molt cap endins, estàs a un altre món i la teva ment no mm, funciona igual, però ets més intuïtiva, estàs més connectada, no? Potser et vestiràs de manera diferent, clar, dormiràs més... Bueno, tot el que hi ha, no? tot, tot, tot. Mm, sí, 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 el fet de no estem boges, no? Vull dir, com clar, ens han venut sempre, que no t'entens ni tu. clar, És que no t'entens ni tu, no? clar, Estàs i tu clar, jo va ser també als 20 i pocs anys quan vaig descobrir tot això que acabes de comentar de la ciclicitat, va ser el gran inici per mi, de dir: sí, "Vale, ara ho entenc". Ara entenc ara m'entenc, saps, el meu cicle i ara m'entenc a tothom, vull dir, com em relaciono, com estic amb el meu cos, i això va exacte, ser el meu inici també sí, de sí, sanar i començar a entendre. Sí, sí, però sí, clar, tot això els mestres, si ho saben, saps què passa també? Que no hi ha prou temps, saps? clar, Primer és la matèria, primer són les reparades, que sí, clar, això és una mica el amb que molt jo de em respecte per trobava... les mates, però No, però però clar, jo em trobava això, sí, una mica. sí. I no només que no hi hagués prou temps o que s'hagués de fer la matèria, Mm, sinó que jo tenia com aquestes inquietuds, com aquestes ganes d'explicar aquest tipus de coses, no? clar, clar. Però clar, jo tenia el conflicte intern també de dir, és que sóc profe de català, no? Llavors, com ho colo, Bueno, no? Perquè hi ha... fer-ho Sí, es pot fer una mica, però és veritat que doncs, hi havia nens que eren uns motivats dels verbs, no? Que realment volien aquest... I n'hi havia d'altres que jo ja. veia que jo si els portava a aquest lloc més, que els encantaria, però llavors Clar, clar. també és un problema del sistema, que jo Sí, em sí, sentia que sí. no tenia total llibertat i Clar. si hi ha un profe que ho pot fer, vull dir, endavant, o sigui, jo l'aplaudeixo, saps? Però era com el meu conflicte intern que jo tenia, que crec que el sistema educatiu, o sigui, s'ha de no calen reformetes d'aquestes que fan, ai, ara Mm, projectes, ara no sé què, ara... No, és que s'ha de
Ja, enderrocar tot i fer de nou. O sigui, sí. soc radical, però és que Mm. bueno, Bueno, està fet per un motiu, Jo crec que està fet molt a consciència. Perquè he ja. parlat amb gent que havia fet abans Bupicou Mm. i després de l'ESO, per exemple, un germà fent Bupicou i l'altre va fer l'ESO, i els pares dient-me, i ells mateixos dient-me, és que van passar de currada, d'estar allà aprenent coses i tal, a tocar-nos la panxa. O sigui, no hi havia una estructura... Bueno, és com un canvi brutal, no? I jo crec que tot està fet per lo mateix, perquè siguin adults no connectats amb ells mateixos. O sigui, tu Ja. acabes a quart d'ESO, no estàs superperdut, no saps res de la vida, No, no saps res dels no. contractes laborals i no, et podran colar qualsevol mentida, Sí, no saps anar per la vida, no saps fer-te la no, renta, no saps tenir relacions, no saps no, res, no? I no. has tingut la base educativa. Mm. Llavors, i també anant per tot Catalunya i anant a molts instituts, veig la diferència de primer d'ESO, segon d'ESO, que són petitons, que estan motivats, que estan allà amb ganes d'aprendre, encara hi ha respecte entre ells, no? Nens i nenes, vull dir, van vestits normal, vull dir bé, i a partir de tercer i quart Mm. ja està. O sigui, ja és com jugant als papers que dèiem Sí, abans, no? sí, Socials, faltes de respecte entre ells, de sí. gènere, una desmotivació molt gran Molt cap a gran. el que toca estudiar, Sí, com una obligació, com una presó, no? sí, És com dir, és que no vull estar aquí i sí, no serveix per res, sí. però és que jo me'n recordo de fer l'ESO i de tenir aquesta sensació. De dir, I jo li deia a la meva mare, i deia, és que vaig a un lloc que estic tancada dintre de 4 parets, 8 hores al dia, i no m'interessa res del que em diuen. Dic, Sí. això no és vida. Dic, això No, no, m'estan robant la meva vida. Dic, no, saps? I des de casa, pues, clar, em van dir, sí, vale, tens raó, que no és interessant, però si vols tenir una més bona feina, si sí. vols un futur millor, has de passar a parlar-ho. Tothom ho hem fet i és el que hi ha, és el Eh, joc que hi ha. I mm, jo pues, vaig fer una carrera, un màster, tot, perquè tocava, però clar, realment sense disfrutar-ho, no? clar. I, i trobo això, que entre aquest tipus de sistema educatiu que no te fa mirar-te tu ni treballar, i llavors, a part de que t'estan ara tot el rato fent amb les pantalles, Sí, no? sí. De que entres a les classes i estan amb el mòbil a la Sí, taula, sí, el seu sí. portàtil, a la pantalla a l'ordinador, o sigui, a la classe, ja no hi ha pissarres, ja només hi ha pantalles tàctils. Llavors, clar, tot això Sí, bueno, i sí, mirant pornografia i mirant referents, TikToks i tal, que no són, no? no, Que no no, parlen de relacions humanes sanes, llavors estan molt perduts, sí. el jovent. Molt. I crec que això, que aquesta desmotivació que deies apunta a una cosa, no? O sigui, per alguna hi és aquesta desmotivació, que jo també em la trobava, que val, per un costat pot ser la típica mandra aquesta d'adolescent, que bueno, que hi han de ser una mica rebels, no? I aquesta cosa de no m'agrada el que em fan els adults. Però de l'altra, és simptomàtica, no? Aquesta desmotivació és que ens està dient alguna cosa, que no anem bé, de que per Clar. aquí no anem bé. I jo em trobava, això, adolescents que, clar, jo era profe, o sigui, el meu rol era profe, punt. Jo vaig allà, faig català o francès, el que Sí, fes, sí, sí. però em trobava adolescents que necessitaven un altre rol de mi, i com que jo ja Clar, tinc, clar, vull dir, jo per molt no, que tingués rol profe, doncs soc la Mireia, tinc la clar, meva clar, clar, presència, clar. tinc el meu cor, tinc les meves coses, no? I llavors jo els hi portava aquest altre rol amb els que veia que ho volien i que ho necessitaven, no? Més d'acompanyar-los a nivell emocional perquè és que ho Sí, necessitaven. clar, és que Jo estan feia el que, perdudíssims. clar, feia el Sí. que podia, no? Però, i d'ajudar-los a conèixer. Perquè és que és això, és que no es coneixen, és que no... Mm, mm. Llavors, no és que hagin de ser perfectes, o sigui, no és que hagin de tenir la vida solucionada ja d'adolescents, no? Perquè... No, Però, ostres, és que l'educació, no? Ens hem de replantejar, hem anat molt cap a aquest tema, sí, però crec que Això ens sí que hem de sí. replantejar què és educar algú, o sigui, què és l'educació, quins humans hem de crear, no? Què necessita l'ésser humà? I per una banda sí que hi ha tota aquesta part de coneixement i del que deies tu, no? De coses més pràctiques, de saber fer la renda, bueno, tot aquest tipus Sí, per funcionar en el món, no? Però de l'altre hi ha com aquesta part més emocional, més sexual, més clar, espiritual, més... sí. Estem creant persones, estem creant éssers Exacte, humans, exacte. I no veig això, treballadors. Sí, que ho necessiten com l'aigua, i a la sí, mínima que jo m'anava del sí. tema, depèn del grup, però amb alguns ja els explicava Sí, més sí. aquest tipus de coses, i és que ho Estaven necessiten com l'aigua. necessitant. Clar, és que és el que volen, és el Sí, que els sí, sí, interessa. sí. I que jo connecto
quan aquells dies que tot va fluid i tal, i puc connectar de cor a cor, Sí, o sigui, jo crec que estan tan inclús els més matxitos i tots, sí, i tant. a la que tu et poses a davant i veuen una adulta parlant, o sigui, directament, dient les coses tal qual Sí, com sonen i parlant des de tu, cap a ells, sí. és que es queden parats i estan així. I llavors aquells xulitos que a l'entrant a la classe a mi me deien: "No, és que ja ho sabem tot, perquè ja miro porno", després són els que me diuen: "Laura, no marxis, m'és igual fer mates, vull que et quedis tu 2 hores". O sigui, llavors moltes classes me diuen: "No marxis, no marxis, no marxis, és igual després que tenim". Perquè estan és això, no?, que estan Clar, sedientos, que estan sí, realment necessiten sí. a noves persones. Si nosaltres tinguéssim un canal de YouTube parlant d'això, no? O ens féssim youtubers, xumi-xumi, i parlant de tot això, potser connectaria, Això ho saps? Potser penjaré jo al seguiria. YouTube, però no, Això. però no soc, no, No sé si no soc arribaran. youtuber. O Instagram o TikTok, no? Vull dir que Sí, sí sí, que... sí, ara entenc què vols dir. Sí, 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 sí. Sí, Però bueno, a poc, i això està bé, que entre tu, que entre jo, i cada vegada més exacte, persones sí, adultes estem fent aquest treball personal i ho estem enfocant cap a l'educació, no? Que per mi sí, és clau. I no només dic la infància, sinó tota la vida. Jo també faig tallers per a adults i xerrades i he tingut, mira, la persona més gran, 70 anys, no? Que jo també feia respecte i sí. deia: "Ostres, què li puc ensenyar a una persona de 70 anys?" Vull dir, mare meva. I clar, i brutal, brutal el que sortia allà, perquè és que no els hi han explicat res, i més aquest tipus de generacions, no? Aquest Mm, col·lectiu de dir: "És que no sabien res ni". I bueno, i és màgia pura quan jo parlo amb les dones de 60, wow. de 50 per amunt, és molt Sí, guai, és molt xatxi. Perquè pobres, els hi han venut una sexualitat també molt centrada en lo masculí, mm, molt d'haver d'aguantar, molt d'haver de complaure, mm, i quan els hi gires la truita i els empoderes i els ensenyes, pues, no, el seu cos, les seves necessitats, parles d'orgasmes, parles de pràctiques, parles des d'una altra mirada que no els hi ha arribat mai, doncs realment és espectacular. I dius: "Ostres, que clar, a totes les generacions la sexualitat vivim en un cos sexual. Llavors, tota la vida tenim sexualitat, no? No és només a la infància o clar. a la joventut, vull dir que Ai, Laura, m'encanta, m'estan sortint molts temes. Dic, no m'afegeixis més coses que ja me n'estic... I la No, però... tercera edat, sexualitat de tercera edat seria un altre tema. Sí, Sí, que és ara un... anem, un moment, que no puc amb tot. No, no. Però això que deies que som... Clar, que som éssers sexuals, no? I que a vegades ens pensem que la sexualitat és el que tu deies al principi, no? Que ens ven el porno, penetració, no? Vagina, penis, pum, Sí, això és sexualitat. No, sí, sí, no, sí, la sí. sexualitat també és una carícia, no? La sexualitat és anar pel carrer i sentir el teu cos i sentir, no, els arbres, el vent, és estar connectat a la vida al cap i a la fi, no? I Totalment. això Sí, també és sí, el que sí. he après, bueno, dic, no, Sí. perquè no vull parlar, no vull parlar per tu, però en aquests Sí, cursos sí, més sí. de que et fan adonar això, de que som éssers eròtics en el sentit de eros, de vida, no? Que estem connectats a la Total. vida i som Mhm. éssers sexuals i, i que ho portem en nosaltres, no? I Sí, sí, és que em repetiria, però que sexualitat no és aquest fregament pim-pam-pum, genital. sí, hem acabat, no? Que Sinó arriba és al com pico, tota no? la vida i que podem viure la vida des d'aquest lloc, sentint Clar, el nostre clar, cos més... i tant. Um, bueno, m'hi has fet pensar. I també m'ha agradat molt el que has dit de l'empoderament, no? Que parlaves de l'empoderament concretament en aquestes persones de edat més avançada, diguéssim, però també m'has fet recordar que tinc la sensació, i no sé quina és la teva opinió, per això t'ho vull preguntar, que clar, es parla molt d'empoderament, no? I sobretot de les dones. Ah, estic empoderada, estic... I llavors tinc la sensació que hi ha moltes dones, no?, que han anat com a l'altre extrem, no?, que potser abans era com, ai, estem reprimides, ai, el sexe, que és aquesta cosa tan... Ai, no està bé que sembli que jo vulgui ser, no?, que he de ser la bona Sí, nena, no? I sí. tinc la sensació que ara hem anat una mica a l'altre extrem d'estic empoderada, tinc sexe amb Mm. qui vull, vesteixo així, i em miren i faig això, i me'n vaig amb aquest al llit, i l'endemà me'n vaig amb un altre, no? I tinc la sensació que s'associa empoderament amb això. I jo tinc la meva opinió personal, Ja però està. et vull demanar la teva, Laura. Què Vaya, n'opines que me d'això? moje yo. Vaya tela. No, no, també em mullaré, també em A mullaré. veure. Am, sí, jo veig, que això que dius és molt veritat i que la societat ens ho ven com una evolució, no?
com una cosa que... No és que jo ara ja sóc capaç de anar al llit Total. amb 3 Sí, persones la mateixa exacte. setmana i estic bé. Això és, bueno, ens ho han venut així, que per ser empoderada i feminista, que sí que és veritat que triar tu amb qui vols anar al llit, tenir relacions i què vols fer amb el teu cos, això està superbé Clar, i forma clar, part de l'independentisme clar, de la vida, evidentment. diguéssim. Jo escollo què vull fer jo, amb qui i amb quan i amb d'allò. Però el tema és que aquesta sexualitat, el que dèiem abans, no està feta des del cor, no està feta des del sentiment profund, verdader. Està feta des de, potser, l'atracció sexual, no? El físic, el cos. I nosaltres no només som cos físic, som moltes altres parts. Llavors, sí que, evidentment, tu pots sentir-te atreta per 3 persones la mateixa setmana o la mateixa nit, i si segueixes això, doncs clar, que pots tenir relacions i tal, però dubto, clar, a veure, cadascú és cadascú, no? Vull dir, tampoc no et pots posar a la pell dels altres, però sí que jo, per la meva manera d'entendre i de viure la sexualitat i el que jo he experimentat, per mi no són relacions conscients, són relacions més carnals, podríem dir, no? No són conscients des del cor, des de l'alineació, des de dir, vale, vull compartir-me, vull experimentar, vull tal, sinó és més des del l'instint físic biològic, podríem ser, no? Com jo ho veig una miqueta diferent, aquestes parts. I sí que amb aquest modernisme moltes noies s'estan, bueno, perdent o s'estan tenint relacions, estan tractant el seu cos d'una manera que en aquell moment no se'n donen compte, però sí que potser amb el temps, a mi m'ha arribat, per exemple, noies que tenien molta llibertat sexual i tal, i amb els anys m'han acabat dient de dir, ostres, realment no estava a gust. Realment jo per dins em sentia buida, em sentia... Allò no m'emplenava, aquelles relacions físiques, no? Ho feia més des de no sentir-me sola, des de sentir-me la valoració, tot el que hi ha al voltant de les relacions sexuals, que no des de verdaderament jo vull compartir-me amb aquella persona i m'emplena. Llavors, clar, observant, no?, els feedbacks d'aquestes persones i veient jo com la gent es relaciona i com que parlo cada dia d'aquest tema, per lo que vaig veient és això. Jo no és un tipus de relacions que a mi m'atraigui, per exemple. Jo no connecto amb això. Clar, jo la veritat és que tampoc. I vull deixar clar, no?, que, o sigui, ni tu ni jo tampoc les jutgem, aquest tipus de relacions, tampoc pensem que estiguin No, malament no. o que és el que, bueno, dèiem l'altre dia també en un curs que estem fent, no?, que a vegades també és necessari com una fase com Sí, d'exploració experimentar, i clar, i tant, i d'experimentar, tant. exacte. Sí, sí, sí. Però, ai, perdoneu, però és veritat que estic d'acord amb tu, no?, que crec que falta una connexió amb el cor i que a vegades entres en aquest tipus de relacions inconscientment, però buscant una altra cosa, no?, buscant aquesta validació, buscant Sí. un altre tipus de cosa, i crec que això a vegades et desconnecta més del teu cos, del teu cor, i sobretot com a dona, no?, que crec, no?, que entrem més a la sexualitat a través del cor, no? Això no vol dir que hagis d'estar enamorada, no?, però que hi ha d'haver com aquesta activació més del cor, no?, i a tantra això es diu molt, no? I llavors per poder anar més avall, no?, i per poder com, bueno, anar a la part més sexual, per dir-ho d'alguna manera, no sé com dir-ho. Llavors crec que a vegades potser és com que et congeles una mica, no? La paraula no és congelar, em surt la paraula en anglès numb, no?, que el teu cos es torna com més... que no sent, no? O sempre també amb aquesta sexualitat molt... de moviments molt bruscos, no?, de cosa molt pim-pam, d'apassionada, que... no?, que et desconnecta una mica o que fa que llavors necessitis molta intensitat, no? O aquesta gent que necessita molta intensitat o molta estimulació mental, del porno, de tot, de coses ràpides, fortes, i Les crec joguines que... eròtiques, no? Sí, Molt exacte, brusques, sí, exacte, molta pila. exacte. Gràcies per dir Sí, molta també. pila, m'encanta. Molta pila. No? Sí, Dic, ostres, molta clar, perquè és això, com que et vas desensibilitzant i el cos necessita cada cop més, més i no? més i més, sí, sí, sí. I crec que ens perdem això, no? Perdó, que ara em venia una altra cosa, que sembla que també l'empoderament sigui això, la pila, no? Com es diu, com es deia aquell, el famós aquell, bueno, no em surt ni el nom, el vibrador aquell famós, o Els com... Satisfyers. Gràcies, sí. Satisfyers. Jo estic en un altre món, Sí. Sí, sí. I clar, crec que sembla que això sigui empoderament i que potser per a algunes dones està bé fer aquest primer pas, no? Sí. Però, i que no dic que això, que també a vegades no estigui bé, però
que llavors ens perdem mons molt més subtils, no? I també, clar, em venen al cap, no? Quan jo he assistit a tallers de tantra i allà han passat coses, no? I és com que gairebé no passa res, segons com a vegades, no? Però és aquesta energia d'intimitat, de connexió de veritat, en què et freguen la mà i sents com... No? I flipes. I flipes, no? I clar, crec que ens perdem Clar, com tot això el això. porno no t'ho explica. No, Clar, però la gent no ho sap que hi ha això. clar. Clar, sí. Jo també tinc la meva història amb el Satisfyer, perquè clar, el boom del Satisfyer, tothom, oi, no? Una meravella, I jo dic, ai, pues bueno, pues no sé, potser allò. I al final m'ho van regalar i ho vaig provar i vaig dir, què és això? Quin mal! O sigui, un fast food total d'orgasme. I tinc amigues superfeministes, super pro del Satisfyer. I jo, uau, vale. Si per tu això és uau, clar, llavors... Però jo, és el que dèiem, no? Durant molts anys jo també només em pensava que l'orgasme, que això seria per un altre podcast, Sí. però què és un orgasme, no? N'haurem de fer un altre, n'haurem de fer Sí, un altre. que sí, l'orgasme, no? Una altra cosa en què ens enganya el porno, per exemple, no? Que l'ejaculació va vinculada amb l'orgasme. Això pels nois, però sobretot, no? Jo els dic als nois, que sabíeu que això és mentida. que no cal ejacular per tenir un orgasme. I es queden, què? Llavors, i nosaltres, les dones, clar, tot el tema de l'orgasme és que hi ha molts diferents tipus d'orgasmes i el que ens venen únicament és el clitorial, no? L'explosiu, el PAM, que és el Satisfyer, el que aconsella el Satisfyer. Clar, per gent que mai ha tingut un orgasme, totalment correcte, de que els hagi obert una vida total. Però llavors, quan experimentes un orgasme complet de cos, dius, clar, a veure, és que això ja és una altra història, és una altra pel·lícula. Llavors, el Satisfyer passa a ser, bueno, això, fast food. Vols alguna ràpid, pim-pam-pum? Vale, sí, perfecte, el tens allà. Però realment no és tot, no? Potser podríem, la gent que ens escolti i que no ho sàpiga, a mi m'agradaria que es quedés amb aquesta imatge de dir és que hay mucho más allá, no? Hi ha molt més per descobrir, a part de l'orgasme típic clitorial o ràpid o pim-pam i ja està, no? Hi ha un món que ni jo mateixa ho sé tot, vull dir, és que és una passada. Clar, ni jo. Vull dir, que vas veient i vas dient, ostres, i això, i allò, i dius, mare meva! I clar, i això és l'educació universal, no? Que tothom, és un dret que tenim de saber això, i no ens ho expliquen. Llavors, doncs, invito aquí a tothom que ens escolti a buscar més informació i a voler experimentar més amb la sexualitat i el seu cos, perquè és una meravella. Estem vius i hem de jugar aquest joc amb el màxim plaer possible, per mi. Per tant, a disfrutar-se aquest estiu, ara que estem a l'estiu, que les hormones estan més xup. Crec que aquest és el millor final, m'ha encantat. Sí, crec no? que has fet una... Sí, dic, ja està. M'encanta acabar amb aquest missatge. A disfrutar-nos, sí. I deixa'm dir una última cosa, ja que també, que per Sant Joan a la Rebella em va sortir també veient, vaig estar al Montnegre, en un lloc preciós i sota les estrelles, i hi havia Cassiopea a sobre nostra. No sé si saps, Cassiopea és la constel·lació que és W. Llavors, a mi fa molts anys em van explicar la versió no religiosa. I resulta que Cassiopea, no me'n recordo ben bé com era, però que era una deessa allà de l'Olimp que estava amb Zeus i després va enamorar d'algú altre i es va convertir en amant d'aquest altre, que realment ella estava molt apassionada i molt enamorada. I Zeus els va descobrir. I després la va castigar estar el reste de la humanitat, de la història, amb les cames obertes, espaterrada, com si estiguessis estirada a la camilla de ginecologia. Doncs la W de les estrelles representa les cames obertes de la Cassiopea. I la va castigar perquè va dir, perquè vegi tota la humanitat lo fresca que ets i com a vergonya, no? Que estiguis aquí davant de tothom. I clar, jo vaig veure això i vaig dir, ostres. Llavors, vull explicar això per dir-nos això, no? De dir, nosaltres, no? Que estem aquí en aquest moment de la història, en aquest moment de la societat, en aquest lloc del mapa, que tenim els nostres genitals intocats
vale? Que no ens han tocat, no ens han extirpat, no ens han estirat, no ens han fet res, jo sento que tenim el deure, no? Per totes aquelles dones que els hi han robat la sexualitat o que les violen cada dia a casa, el marit i tal, tenim el regal i el deure de disfrutar moltíssim tota la nostra sexualitat i tot el que el nostre cos ens pot aportar perquè és que els hi devem a totes aquelles que no ho poden escollir, no? Ni ara, ni físicament, ni al moment de la història. Llavors és a viure la sexualitat amb llibertat, sense culpa, sense vergonya, amb amor cap a tu mateixa i amb totalment llibertat i no sé, i seguretat, no? Que això és el que m'encantaria que totes les dones poguéssim viure, perquè ens ho mereixem molt. Ni les nostres àvies ho van tenir, aquest moment tan Uau. preciós d'ara. Així és que... Ai, Laura, se m'ha posat la pell Molt de d'amor! gallina, t'ho juro, t'ho juro. No, em pensava que aquell era un bon final, però és que encara ho has... Encara... Encara No, moltes m'inspira a gràcies, sí, última hora. perquè a més és una idea que m'ha vingut quan parlaves de no sé què i al final, bueno, és això, anem parlant d'altres coses i m'encanta que ho hagis explicat i a més Clar, d'aquesta manera tan metafòrica i acabar així, clar, que sí, que és veritat, que és un deure i és un honor, no? sí, Que som molt totalment, afortunades, molt. totalment, moltíssim, sí. I res, per I ho hem de acabar ara, gaudir. Moltes exacte. gràcies. Sí, ja només per acabar, Laura, per si vols dir on et pot trobar la gent, algú que no et conegui, o per si vols afegir alguna cosa final. Bé, doncs, si a algú li interessa la meva feina i continuar veient el que faig, doncs el meu Instagram és Laura, 3 guions a baix i Ferrer, i la web és laura-ferrer.com. I allà tinc tot el que ofereixo, totes xerrades, masterclasses, aquests tallers familiars que van molt bé per trencar el gel, també he fet la versió online i estan penjats a internet, i també hi ha una masterclass penjada sobre com acompanyar el desenvolupament dels fills, i tot això és informació molt valuosa que jo crec que és brutal i que si realment us busqueu recursos i teniu ganes de més eines per fer aquest bon acompanyament als vostres infants o a les aules, perquè també faig formació de claustre, doncs és una molt bona oportunitat per aprendre més. Així és que moltíssimes gràcies, Mireia, per Ai, aquesta gràcies a invitació. tu, he acabat M'ho he amb un passat subidor, superbé. jo també. Jo M'ha haguessin pogut ja encantat. seguint, Super, Sí, super. jo també. Que Molt guai, bé, que guai. doncs gràcies i gràcies a Doncs tothom merci. que ens ha escoltat i que ens ha vist. Molt bé, moltes gràcies. Merci.